Gorka Pérez és l'escollit per la direcció tècnica del Nàstic per començar a omplir el buit a la defensa que han deixat Nacho González i Pablo Trigueros després que els dos puntals del curs passat no hagin acceptat les respectives propostes de renovació. El central basc de 29 anys, que apareix a les imatges amb el dorsal 4, arriba procedent del Lugo. Curiosament, és el segon cop en una setmana que hi pesca el Nàstic, ja que ha incorporat Víctor Narro, també del conjunt gallec. La temporada passada Gorka Pérez només va jugar 26 dels 38 partits de Lliga. Primer se'n va perdre uns quants per lesió. Després, en el tram final i amb el Lugo sense opcions d'arribar a play-off, va perdre la titularitat a l'eix de la defensa. El central, que ha firmat per un any, es va enfrontar l'any passat al Nàstic, jugant els 90 minuts al nou estadi. L'arribada de Gorka Pérez es produeix el mateix dia que s'ha conegut la sortida de Nacho. Aquesta era l'última vegada que trepitjava la gespa del nou estadi, després de ser expulsat a l'hora de partit a la final de play-off contra el Màlaga. El central sevillà marxa lliure a l'Intercity Alacantí de l'altre grup de Primera Federació i que la temporada passada va aconseguir la salvació pels pèls. Les diferències salarials entre el club grana i el jugador sevillà posen fi a una etapa fugaç però molt intensa a Tarragona. De fet, Nacho aterrarà a un equip amb seriosos problemes econòmics i no podrà jugar d'inici amb l'Intercity perquè arrossegarà els 3 mesos i 5 partits de sanció. Sigui com sigui, marxa un dels capitans i un dels puntals de la defensa del Nàstic el curs passat. Ha exercit de líder, ha mostrat caràcter i ha estat una roca. Només un parell de lesions amb l'espatlla, com a protagonista, han impedit que passés dels 35 partits entre Lliga regular i play-off. A més, dos gols, el primer de la temporada contra l'Arenteiro i una canonada contra Cornellà, van portar la seva factura. Amb l'adeu de Nacho i també de Trigueros, quedava un buit important al centre de la defensa, que ja es comença a omplir. A més del fitxatge de Pérez, Unai Dufour, tercer central el curs passat, haurà de fer una passa endavant. Fa un any arribava a Tarragona per ser protagonista i va quedar relegat a l'ombra per l'excel·lent paper de Nacho i Trigueros. Ara és el seu moment.